El contacte amb l'entorn, la convivència amb els animals i l'experiència de la ramaderia transhumant ha servit als participants de la Caravana Delta perquè la tornada creïn cadascun una obra artística inspirada en aquesta experiència que connecta la natura i l'art. També és molt enriquecedor perquè justament això és el que s'està fent en aquesta caravana, no? Tenir una aproximació multidisciplinària des de molt diversos ejes per fer un tractament creatiu pues, del lloc, de l'experiència, de les coses culturals que hem vist i en això generar com un cuerpo de obra que jo crec que va ser pues, molt integral, no? Que va ajudar per amplificar mucho de lo que hemos estado viendo estos días. Aquesta experiència aquí aquests dies està sent molt rica, està sent una experiència que jo crec que a totes ens està entrant molt per la pell i el que valoro molt és poder conèixer les persones d'aquí que treballen a primera línia i que ens ho ensenyin i que ho comparteixin, perquè tu t'estimes un lloc quan el coneixes, t'estimes una terra quan hi coneixes gent que també s'ho estima. La Caravana Delta ha volgut posar el focus a l'entorn rural i reivindicar-lo com un espai on la creació artística és possible. Alhora, ha posat en valor l'activitat agroramadera i el paper essencial que juga en l'equilibri ecològic dels paisatges del Delta i les Terres de l'Ebre. Aquest tipus d'iniciatives que permeten combinar experiències, que parli tothom des del seu punt de vista, que normalment costa de trobar-se amb els altres, els artistes amb els ramaders i els ramaders amb els artistes, donaran fruit a alguna cosa que no sabem ben bé què és, però que estem segurs que serà en positiu per ajudar-nos a tots, no sé, a gaudir una mica més de, no de l'entorn només físic, sinó també de la societat on estem. El que hem vingut a veure és l'experiència de la gent que treballa i conviu amb la natura i amb els bous. Hem vingut a conèixer els pastors, hem vingut a trepitjar el territori amb ells, hem vingut a entendre el que pensen, el que fan, el que senten, i a partir d'aquí cada artista en desenvolupa doncs, el seu relat, les seves impressions, el seu posicionament. Té dedicant el número actual de la seva revista a la transhumància. A més, ha fet cròniques diàries del pas de la Caravana Delta, que es poden llegir a arrels.info.